Els darrers anys Viladecans ha perdut el nord i ja no tenim un model de ciutat clar. S'ha substituït la política local per la gestió immobiliària i toca repensar Viladecans. Des d'Esquerra estem il·lusionats i preparats per fer-ho perquè sabem quina ciutat volem i sabem com fer-ho. Compromesos amb el comerç i el patrimoni mediambiental. Si volem evitar la desertització del nucli urbà, tots hem de predicar l'exemple i generar negoci als establiments de proximitat. Ho podem fer anant a comprar als mercats municipals o al mercat pagès de Can Xic de cada dimecres. Treballant des del Parlament per assolir objectius històrics. Una esmena als pressupostos de la Generalitat que ha presentat Esquerra Republicana farà realitat el nou carril bici de Viladecans fins a la platja. Per fi ja no viurem d'esquenes al mar. Recuperant el patrimoni de l'oblit i promovent la cultura. Des d'Esquerra Viladecans volem rehabilitar la bòbila de Sales per convertir-la en la segona biblioteca pública de la ciutat. Tenint clares les necessitats reals de la ciutadania. No pot ser que Viladecans, amb una pedra d'atletisme que tenim tan bona, no tinguem encara una pista. I en canvi s'hipotequi la ciutat per 20 anys per fer un complex esportiu que només el faran servir uns pocs privilegiats. Reactivant la veritable economia productiva. Reactivarem la indústria com a motor econòmic de la ciutat. Des d'Esquerra volem que l'Ajuntament de Viladecans deixi de funcionar com una immobiliària que ven el seu terreny al millor postor. Nosaltres farem política en majúscules, aquella que para atenció a la ciutadania, que escolta aquells detalls que realment calen. I tot això ho farem seguint els nostres valors republicans. I la nostra gestió estarà clarament marcada per la transparència. Cal que entre tots repensem Viladecans.